Estigues tranquil·la. Jo em dic Hotohori, encara que normalment no em diuen així. Jo em dic Miyaka Yuki i em pots dir Miyaka, si vols. Estic molt contenta d'haver-te conegut. Que et passa alguna cosa? No, tranquil·la, no és res. Tan sols pensava que ets molt guapa, és per això que m'he posat tan vermella. M'ho diuen sovint. Em fa por ser tan guapo. Ostres, què dius? Què vols? Doncs, amb tot el respecte, emperador, ja teniu 18 anys. Potser ha arribat l'hora de trobar una emperadriu. No entenc per què ens vam haver d'esforçar tant per construir el palau i omplir-lo amb les belleses d'arreu del país. Senyor, per què no mostreu cap mena d'interès per les dones del palau? Perquè... Per què què? Perquè sóc molt més atractiu que elles. És una broma. Esclar, senyor. Majestat, esteu segur que no voleu emportar-vos criats pel viatge? Em pots dir de què em serveix ser l'emperador de tot aquest país si no el puc trepitjar i conèixer de dalt a baix? Majestat, tot i la vostra aparença senzilla, veig que despreneu una gran noblesa. Encara que diguis la veritat, no m'ho prendré com un compliment. Tant de bon Hotohori no fos tan narcisista. Hotohori, es pot saber què et passa? És que jo no suporto veure les coses lletges com ara tu. Ja veig que a banda de la Noriko tots els altres esteu greument ferits. La Miyaka s'esforça per aparentar que està bé, que no passa res. I jo ni tan sols puc substituir en Tamahome per protegir la Miyaka. Com vols que no estigui decaigut? Molt bé, doncs jo, amb el vostre permís, em quedaré aquí per ocupar el vostre lloc durant un temps. Com dius? Oh, Som clavats, oi que sí? Per ara l'imperi no corre cap perill i no passarà res si jo em quedo aquí al palau substituint-vos a vos, emperador. Chichiri, per això has tornat, oi que sí? Però jo sóc... Jo sóc molt més atractiu que tu. Tinc els ulls més fins, el nas més alt i el més important, et falta el meu encant. Torna't a transformar immediatament. Perdó, senyor, però jo ja no m'hi puc assemblar més. Fins aviat! Però... Ei, nena, ets una preciositat. Per què no vens a servir-nos unes copes i ens fas companyia? Ens portarem molt bé. Ei, nena, però què... No sé per què, senyor, però em sembla molt que aquests es pensen que som dues dones. És normal, la nostra bellesa és superior a la de la Miyaka i ella és una dona. I ara us traurem les cadenes. Val més que ens portem bé, tal com ha dit la Miyaka, i els hi seguim el joc. M'estàs dient que em rebaixi i em faci passar per una cortesana? Au, va, afanyeu-vos. Un moment, sisplau. Va, que ens esperen, Noriko. Així m'agrada, molt bé. Begui la nostra salut. Caram, quina manera de veure més elegant. Suposo que vostè també en vol. Quina passada! En Hotohori ha entrat completament dins el paper. Ostres, noi, això sí que no m'ho esperava. Es pot saber què et passa? No res, però és que ets una noia molt bonica i tinc tantes ganes de conèixer. Ai, senyor, la gent ja m'ho diu ja, però la Noriko té un cos molt més bonic que el meu, no trobes? No és del meu estil. Paraula que et faré a trossets. No em pots veure, però sóc al teu costat. S'assembla tant a mi quan era petit. És tan maco. I se'l veu una criatura tan espavilada i plena de talent. Que cregut. Quin talent. Cregut!